Com fer un arc rampant amb maons col·locats a sardinell, plec de llibre amb morter de calç hidràulica? Tercera i última part, pas a pas. Aquesta demostració està feta en la meva petita escola taller de la construcció. Bueno, ja es pot veure que estic ja començant per l'altre cantó de l'arc i he fet una presentació per veure, veiem com se'n posaven per fer ja la pendent. O sigui, ja he comprovat amb la galga, però de totes maneres m'he estimat més comprovar-ho. Les primeres filades les podreu veure que estan en una junta més petita, perquè el que sí l'arc comença és a nivell del centre de l'eix, com es pot veure aquí, que aquelles dues queden a l'alçada. Llavors, a partir d'aquí ja comença a fer el que és l'arc. La junta de la part de darrere queda més ampla. He posat unes creuetes, que és la junta que em queden, i també ja hi he marcat a sobre del xindri les juntes que han de quedar perquè em vingui bé el totxo a dalt. Aquí posant el morter, repartint-lo bé, amb molta cura de no posar-ne tampoc massa, però tampoc no que no quedi arrambat en el xindri. A posar, s'ha de posar el totxo completament arrambat, arrastrant-lo, comprovant que no estigui escantellat, i ara arrastrant-lo per el que és el xindri i anar-lo fent el moviment d'un cantó a l'altre perquè se senti bé, procurant que no baixi més del que és la junta, perquè llavors s'han de falcar i ja no queda prou bé. Algunes vegades s'ha de fer, però millor que no. En que estigui marcat, m'estimo bé és mirar el nivell, perquè de vegades petites cosetes no queden prou bé, llavors no costa res el mateix fer posar-lo. Acabar d'ajustar-ho bé per lo que és la ratlla que tinc marcada. Ho torno a comprovar per saber si anem bé amb la ratlla, amb la línia que tinc traçada. I ara ja serà quan començaré a fer la junta més oberta de la part de darrere. Perdona, de la part d'aquí davant. Fora la part exterior. El mateix posar la pasta ja procurar de posar més quantitat a darrere, que és el lloc que s'ha d'anar més aixecat. Sempre s'ha de tindre el costum d'anar mirant el totxo per no ser que hi hagi un escantell, que llavors es pot canviar de postura perquè no es vegi. Ben rejuntat. Sempre mirar d'anar omplint les zones que li falta. I ara posar la galga en el que és contra el xindri. I ara amb el que serà la galga, el que fa com de radi de la circunferència, ho comprovaré per veure per la inclinació. Suposant que s'hagués aixecada la part de darrere, doncs es tracta de posar-hi una falca o els cardills. Com he pogut veure, amb la mà he estat mirant la línia del que és junt amb el xindri, i ara aquí és el que em diu que haig d'aixecar més el totxo de la part de darrere. Un cop hagi fet això, amb la paleta el que s'ha de fer és apretar ben bé el morter perquè no quedi fals. I amb la galga, comprovant ben bé la inclinació, perquè de vegades fa una miqueta de xamfrar el totxo i pot quedar, pot enganyar, d'aquesta manera no falla.
i el mateix es pot veure que amb el palatí estic agafant i empenyent-lo, empenyent la pasta cap endintre. També hi poso els cardills. O ripios. Per donar-li consistència en el que és la volta. Com us he dit abans, sempre m'agrada és portar el totxo ja amb la junta ben plena, perquè així es va fregant i ja queda doncs bé. Després ja no queden per anar repassant-ho després tot. Sí que s'ha de repassar, però ja no és el mateix. Sí, el mateix fer apretat al màxim, ho faig amb el palatí però també es pot fer amb la paleta, però bueno, el que de vegades va més bé. Ara ja netejant per posar el següent. Ara, i aquí es veu la imatge d'una altra manera perquè es pugui apreciar la manera que poso el morter. Fixeu-vos que estic intentant que no quedi enganxat a la fusta. Enganxat o que toqui, encara que després ho estaré retocant-ho perquè és molt fàcil que caigui i més posant-hi el gruix que hi hagi de posar-hi a darrere. Suposant que dalt no n'hi quedés prou, sempre hi ets a temps d'omplir-ho, o sigui que jo ho estic carregant, però si me n'hi falta, sempre n'hi puc posar per la part de sobre. Ja hi poso uns trossos abans, que així no puc apretar-ho més bé. Ara hi posaré una miqueta de pasta davant. I al posar el totxo, com he dit també, és comprovar ben bé sobretot que hi hagin els cantells i que vagi ben arrambat amb el que és amb la fusta del xindri. Aquí en aquest xindri està amb aquest recobriment que va bé perquè així la pasta no et cau. Això de vegades no cal fer-ho, de mirar-ho d'aquesta manera, però a mi m'agrada pas més tranquil, perquè dius, mira, arribo dalt bé i encara que ja dic, com es veu que hi ha la senyal feta, sempre és millor. Aquí també es podrà veure de la manera que comprovo amb la falca, que també es pot fer amb la falca o es pot fer amb un nivell o amb un tros de fusta qualsevol, aquí perquè tinc la falca a mà i em demana el que haig de fer en aquest cas, tancar una miqueta de dalt, perquè a baix ja es veu que hi ha una miqueta de ranureta. I la mateixa fusta em serveix també per mirar això, encara que de vegades s'ha d'anar al tanto perquè el llistó del costat pot estar una miqueta tort. Em refereixo al llistó que fa d'eje. Això s'ha tingut que marcar bé perquè llavors et trobaries que aquí al final si no es marca bé pots trobar-te que no ajusti bé. I en canvi d'aquesta manera va estupendo de tindre les marques. Aquí comprovant bé els escantells que puguin haver-hi. I ja el mateix posar arrastrant-lo i anar-lo acostant en el morter, mirant de que la junta vagi bé. La junta em refereixo a lo que hi ha marcat també sobre del xindri. I també per control també va bé doncs, si fa falta posar-hi els separadors. Aquí estic posant els trossos, però ara veurem amb el que és la guia, veiem què em diu. Aquí donar-li sempre un copet amb la paleta, que és molt important.
aquí dona la sensació que està més alt, però és el gruix de la fusta del que hi ha posat a sobre. El picar també s'ha d'anar molt al tanto de no fer-ho massa a lo que és a les arestes, perquè llavors és com se pot escantellar. Ara, posar la falca també s'ha de tindre cura de que no quedi més obert del compte. Bueno, ara ja vaig a presentar l'últim. Veureu que està ple de morter els forats. No és que ho hagi fet expressament, però ha anat bé també perquè així em queda ja massís, i l'hora, perquè com que aquest el presentarem sec i llavors li ompliré de pasta pel costat, ja no es troba el fals dels forats. O sigui que ha sigut positiu de que m'hagi quedat, però no és que ho hagi fet expressament. De totes maneres ha anat bé, i si ho hagués de tornar a fer, si em toqués un de 8 l'ompliria, perquè ara ja està el totxo trebat i començaré a posar-hi pasta. El posar s'ha de tindre també molta cura de que no es bellugui. A dalt no es bellugarà perquè hi ha les falques, però a baix no hi he posat els separadors i pot ser que no se'n vagi per un lloc o un altre. I amb el canto de la paleta el que s'ha de fer és anar-ho aixecant perquè quedi tot ben massís. Ben apretat, i passant-hi la paleta per davant. A mi m'agrada passar-hi la paleta per davant i apretar-la força, perquè a l'hora de raspar-lo ja és més dur a l'estar completament tupit. Ja es tracta de començar a desmuntar el que són els cindris, perdó, la guia. Com que hi ha una barra roscada, és qüestió d'anar traient la femella, llavors ja es treu la fusta. Ara, comprovant que es vagi secant, per ja a fer ja el desencofrar el que és el cindri. Això ja ho farem d'aquí unes hores, ja s'està fent, però no fer-ho de seguida perquè allò encara és tendre. Llavors s'ha de fer com a màxim, si es fa a primera hora a l'1 de dalt, a última hora, i si no, l'endemà. Ja s'ha vist que hi tret les falques, que això és molt important, que llavors el cindri baixa i és fàcil de treure. Aquí em costa una miqueta perquè hi ha aquesta que està ben trebat, però traient-lo de sota surt fàcilment. És un cindri que pesa bastant i necessita ajuda. Bé, doncs ja està desencofrat, i ara el que aniré per fer serà raspar-ho. Veureu el sistema, la galga que tinc per raspar-ho, que és una fusta, clavant-hi un clau, i amb això jo agraduo la fundària que li vull donar en el morter. Sé que n'hi ha ara algunes coses més modernes, però jo sempre he fet del que jo havia fet abans, i en fi, que això no representa cap cost i m'agrada. I ben net, i quan se neteja així amb el clau va bé també, perquè així arrambes la punta cap amunt i cap avall i et queda el canto del totxo ben net. I sempre això s'ha de fer és de fora cap a dins. Si fas de dintre cap a fora és com se pot escantellar, i si ho fas pel que sigui de dintre cap a fora, com arriba cap allà no apretis.
Bueno, ara ja està buit la junta i el que s'ha de fer ja començar a netejar-ho. Aquí ho estic fent amb un fregall amb sal fumant rebaixat, quasi bé pues, un 50% d'aigua i 50% de sal fumant. Podeu veure que és molt viu perquè està bullint, o sigui, està fent l'espuma, però és la manera de fer-ho amb molta precaució, amb guants, amb ulleres i procurant això de que no se't vagi la cara. Anar raspant bé tots els detallets, tots els gruixos de morter que hi puguin haver-hi. Bé, ja està l'arnet, aquí hi ha una de les poses de tal com està. Ara veurem una altra posició.